Buenas tardes, som Nair Ruzafa i fisioterapeuta, osteòpata i psiconeuroimmunòleg, i avui parlarem de que moure's és imprescindible per la salut, tant la salut social, la salut física i la salut emocional. Entenem que la salut sempre ha de ser un equilibri entre aquestes tres. Em mouré bastant a l'últim per donar-ho. Per començar farem contextualització. Hem d'anar als orígens, com sempre, d'on venim i cap a on anem. Venim d'aquest d'aquí i, desgraciadament, podríem dir per totes les malalties que comporta, anem cap a aquest individu d'aquí. Aquest individu d'aquí podríem definir com a una persona amb sobrepès o ja amb obesitat, que és la base de la inflamació i les malalties que tenim avui dia, les malalties que es coneixen com a les malalties del primer món, les malalties occidentals, que venen a ser el càncer, malalties cardiovasculars, totes les malalties que estan provocant que apareixin cada cop a edats més tempranes, en els nens. Com ho podem evitar? Doncs amb la frase que teníem de títol, amb el moviment. Hem de saber que el moviment no és opcional, per evolució és imprescindible. Estem dissenyats per moure's. Per què? Perquè el nostre origen geogràfic com a espècie va tindre lloc a la vall del Rift d'Àfrica. Allà l'ésser humà tenia un cervell de 400 grams i visquent allà van tindre un gran consum de peix, de greixos omega-3, de greix de qualitat, el qual va permetre aquest creixement del cervell que va passar de 400 grams a 1,4 kg, que és el que tenim a l'actualitat. Aquest cervell, aquest desenvolupament del cervell, va comportar també amb aquest tipus de menjar, amb aquest tipus d'hàbits, de moviment, una altra morfologia, que és la que tenim més avui dia. Va comportar una retroevolució de la mandíbula, perquè ja no necessitàvem mastegar aquestes fulles, aquesta cel·lulosa, aquesta fibra que era molt dura. Llavors la mandíbula va retrocedir. Per què? Perquè teníem més consum de parts toves, de carn, de peix, d'animals. Va canviar la nostra manera de moure'ns, perquè ja amb aquesta energia vam poder desplaçar-nos durant més recorregut. En comptes de desplaçar-nos cap a 2 quilòmetres, vam poder desplaçar-nos cap a 13 quilòmetres. Per què? Perquè aquesta energia que ens aportava els greix dels peix era molt més alta que el que ens aportava les fulles, la fruita, la verdura que teníem en aquell moment. Llavors teníem molta més energia i al tindre més energia i necessitar menys energia per digerir aquesta fibra dura, el nostre intestí, el nostre sistema digestiu també es va modificar. Vam passar de tindre un gran sistema digestiu, com era el dels rumiants, a tindre un sistema digestiu com el que coneixem avui dia, molt més petit i molt més eficient. Llavors necessitàvem menys energia i teníem més energia per desplaçar-nos i colonitzar altres bandes. I és quan va començar l'ésser humà a sortir d'aquests llocs cap al nord d'Àfrica i poder moure'ns per més llocs. El que hem parlat d'elevar el consum de peix va provocar un augment del cervell, una reducció de la mandíbula i el sistema digestiu i un augment del nostre desplaçament. El circuit natural de recompensa, que és el que teníem llavors i el que avui en dia, encara com a fisiologia tenim, és primer fem un moviment, que en aquell moment era caça o recol·lecció d'aliment, després un festí de menjar, ens menjaven tot el que havíem caçat o recol·lectat, i després, quan ja havíem menjat el líbitum, sense comptar calories, fèiem un descans. Què passa? Que avui dia hi ha una desregulació del que entenem a fer activitat física i menjar. Avui dia pensem que hem de menjar alguna cosa abans de fer activitat física i això és totalment contrari a la nostra fisiologia, a com nosaltres ens hem creat. Llavors, que no sempre teníem accés als nutrients ni teníem la nevera. Llavors alternàvem moments de moviment amb la recerca d'aliment amb altres en què consumíem tot el que podíem. Aquest era el ritme de moviment en dejú, festa quan consumíem i descans.
És a dir, ens movíem amb dejú, amb ganes de trobar un aliment. Avui dia, quan mengem, el nostre cervell ens diu ja tenim la recompensa, no necessitem moure'ns. Per això passa molt també que quan donem esmorzars molt rics en sucre o molt rics en calories abans que el nin vagi a escola, passa que els nins han reduït la seva atenció. En canvi, si el nin va en dejú a fer una activitat, a fer una classe, això li provoca que el cervell encara estigui en mode de recerca, perquè no té aliment, perquè no té l'energia suficient. Clar, si li donem això abans del moment d'atenció, del moment de recerca, això ja ho hem perdut. Per això la importància de moure'ns i anar a classe, anar a l'escola en dejú o amb aliments que ens suposin un baix pic d'energia, com són consum de greixos i proteïnes, i molt baixos en sucres, que és la majoria dels formats d'esmorzar que es fan per als nins o que podem trobar als supermercats. Hem parlat de l'evolució. L'ésser humà porta en aquest planeta aproximadament 2 milions d'anys, dels quals el 95% de les seves generacions han viscut en un entorn determinat, en un entorn natural, amb un tipus de moviment, amb un circuit de recompensa que ja hem vist, i no és l'entorn que tenim avui dia. I tots aquests estímuls, tots aquests inputs que rebem avui dia són molt diferents a com els nostres gens s'han programat. Per això també no és només el moviment, el menjar que jo menjo, sinó el meu entorn, com és l'aire que respiro, com són les persones que tinc al meu voltant, com és ja només l'entorn, si és natural o si és més edifici, si és més artificial, això ja també determina la meva salut. És probable que la nostra fisiologia estigui molt més adaptada a aquest entorn que en el que vivim. Està clar que si hem passat moltes més generacions com a altres tipus de famílies, estiguem més adaptats a el que fèiem abans que no a el que fèiem ara. Per exemple, com a la revolució industrial, que podem dir que va arribar fa només 7 generacions, o la revolució química dels aliments i el sedentarisme que tenim avui dia, que només fa 4 generacions. Llavors, la desregulació, la desadaptació a això que encara no hem fet, aquesta adaptació, és el que ens provoca aquesta inconnexió i que tinguem aquestes malalties que abans no hi havia perquè teníem altres ritmes, altres hàbits. La genètica carrega la pistola, però és l'epigenètica qui la dispara. Què vol dir això? Nosaltres naixem amb una càrrega genètica dels nostres pares, dels nostres avantpassats, però això no determina com serem nosaltres. La genètica s'ha vist que només determina el 20% del que ens passarà al nostre futur, al nostre creixement. En canvi, l'epigenètica què vol dir? Com és el nostre comportament, com és la nostra relació amb l'entorn, és a dir, els nostres hàbits, això determina el 80% del que ens passarà, el 80% de la nostra salut. Llavors tenim una genètica, que això pesa un 20%, 20 quilos, damunt dels 80 que pesa com ens relacionem nosaltres. També s'ha vist que davant de pares que són diabètics, per exemple, no heredem aquesta diabetes nosaltres, ni aquesta predisposició a diabetes, sinó el que heredem són els hàbits de casa, de com menjar, de com ens relacionam, d'aquesta relació de menjar, d'activitat, això és el que heredem. S'ha vist en altres persones, sobretot això en orfes, que no tenen els mateixos hàbits que els seus pares, però comparteixen que els seus pares són diabètics i ells mai a la seva vida han arribat a tindre una desregulació, una alteració en el sucre. Per què? Perquè han estat amb altres famílies que tenien altres hàbits. Llavors, aquesta connexió, el que diem nosaltres és que no heredem els genes, els gens, sinó que tenim una herència d'hàbits, que és el més important. Llavors, des dels pares, des dels adults, el que podem transmetre millor és millors hàbits en els fills. Aquesta foto, el que parlàvem abans, no només avui dia estem influenciats pel menjar que tenim, per l'aire, per el que bevem, per si som actius o sedentaris, sinó també la nostra salut ve del que tenim al nostre entorn.
quan emocionalment, a nivell del cervell, quan tenim aquesta visió, per exemple, a ciutats, que avui la majoria de la població viu a ciutats, doncs seria una imatge com aquesta, a ciutats ja més empobrides, però serien imatges com aquestes, que el nostre cervell ja interpreta que no és el seu entorn i coses com aquestes comencen a donar una petita inflamació en el cos. I inflamacions que es sumen dia a dia, durant mesos o els anys, són les precursores de les malalties que ens trobem. Imatges com aquestes, del trànsit, imatges com grans contaminacions. Llavors dic que el 95% de la població avui dia viu en ciutats i ciutats perescudes en aquestes. I després tenim imatges com aquestes de natura. Shinrin-yoku és el que anomenen els japonesos a la teràpia que fan. Per què? Perquè quan alguna persona acudeix al metge amb símptomes de depressió, el metge el primer que fa, la primera mesura que tenen davant símptomes depressius és enviar-los a la natura. El que fan és li donen una baixa i se'n van 3 setmanes, un mes, el que necessitin, estar en contacte amb la natura. I després, si això ja no funciona, ja optaran per medicaments, però el primer que fan és contactar amb la natura perquè és reprogramar els nostres genes i tornar a tindre sensacions saludables, només en contacte amb la natura. Contacte amb la natura, contacte amb l'aigua, amb animals, important. I com hem parlat del cicle de recompensa natural, al qual com a espècie fisiològicament estem millor adaptats, doncs això implica un moviment. Avui dia no necessitem anar a caçar o recol·lectar la majoria de persones per tindre aquest aliment i recuperar el circuit de recompensa. Llavors, com ho podem fer? Mitjançant activitat física, exercici físic o esport. Avui dia a vegades parlem d'això com si fos el mateix. Llavors, l'importància de diferenciar-ho, perquè és important que els tres estiguin en bona quantitat en el nostre dia a dia. Definirem activitat física com qualsevol moviment del cos produït pel múscul esquelètic que comporti una despesa energètica, com per exemple pujar escales, anar de compres o fins i tot aixecar-se del sofà, agafar una galeta. Tot el que sigui moviment, rentar-nos els dents, anar a classe, seure, aixecar-se, tots aquests moviments seria el que parlem activitat física. Si aquesta activitat física ve programada, planificada, nosaltres com per exemple sortir a córrer amb els amics, sortir en bici una hora, sortir a jugar un partit de futbol, un entrenament, això ja seria planificat, que tu t'ho programes, fer aquesta activitat de forma voluntària, i aquí ja estaríem parlant d'exercici físic, que és aquesta activitat planificada, estructurada i sistèmica que persegueix objectius concrets. Com per exemple això, tu tens un entrenador personal que t'ha dit mira, has d'aixecar tantes repeticions d'aquest exercici, has de descansar tant de temps. Això parlaríem d'exercici físic. I dins d'aquest exercici físic, si tenim com ara aquestes instal·lacions, tenim que inclou una competició, que està sotmès a regles i que està institucionalitzat i que es fa dins un marc, dins una zona concreta, com aquí és un camp de futbol, que té una federació, una competició, això ja parlaríem de fer esport. Què passa? Que avui dia l'esport som molt conscients que hem de practicar esport, però cada cop més s'ha perd la part d'activitat física i exercici físic, i saber que aquesta activitat física i exercici físic té molt més pes a la nostra salut que no fer esport. S'ha vist que en persones que passen per feina 8, 9, 10 hores asseguts a l'oficina i després se'n van a fer un esport, un partit de futbol, un partit de bàsquet, una hora de córrer, no varia gaire el seu risc cardiovascular com aquestes persones que treballen en el camp, que van a fer feina en bici, que porten el nin caminant. Això té un major impacte
que no dir, no, jo faig una hora cada dia de gimnàs i ja no soc sedentari, no. Llavors, per això és molt important, quan parlem de moviment, saber diferenciar què és activitat física, exercici físic i esport. Quin tipus d'activitat és la més recomanable pels nostres infants? Bueno, la més recomanable per tot el que hem parlat. La més recomanable és una activitat que estigui a l'aire lliure. Som éssers socials, llavors qualsevol activitat física en grup que ens ajudi a relacionar-nos, a augmentar aquestes competències emocionals, doncs això seria una bona activitat física. No ha d'estar mai mesurada en gran mesura, no hem de tindre un gran marcador per veure si hem guanyat o hem perdut, sinó que hem de desenvolupar les funcions motrius bàsiques com a espècie que ens han portat avui dia, com són saltar, elevar-se, llançar, girar, és moure'ns. Per exemple, aquí alguns exemples del que seria un entrenament de futbol. Exercicis de girar, exercicis de córrer, canvis de ritme, sobretot que siguin socials, que siguin en grup. Coses que, com anirem parlant, aniran sortint fàcil perquè són coses coherents. Hem de ficar una mica de por també per fer consciència a vegades. Quina és la situació actual? La situació actual és que cada any moren 3,4 milions de persones a causa de l'obesitat. L'obesitat no està considerada avui dia encara com a malaltia, però sí que és la precursora de moltes malalties. Un 23,3% dels escolars espanyols, que no ens hem d'anar molt de fora, tenen sobrepès i un 17,3% presenten obesitat. Això significa que un 40,6%, quasi la meitat de la població infantil, té un excés de pes, ja sigui per una mala alimentació, ja sigui per una manca d'exercici físic, de relacions socials. Moren 600.000 persones a l'any només als Estats Units per esdeveniments cardiovasculars, cada any, que és la principal causa de mort al primer món occidental. Ojo amb això, perquè el que parlaven de malalties occidentals, que són les malalties amb excés. És a dir, tenim malalties per excés de menjar o productes processats, i tenim manca de moviment, coses que no passen avui dia a altres parts del món, que solen morir de justament el contrari, de malalties infeccioses, de malalties per manca de recursos, d'aliments. Una de cada 4 dones i un de cada 6 homes pateixen una patologia autoimmune, una patologia que patiren aproximadament des d'entre els 40 i els 50 anys. Per tant, si la nostra esperança de vida avui en dia les dones són uns 85 i les dones són 85 anys i els homes 80, vol dir que viurem 40 anys malalts. I avui dia amb tota aquesta tecnologia que tenim és fàcil que ens mantinguin 40 anys malalts. 9 de cada 10 adults grans o ancians prenen més medicaments dels que haurien de prendre. La prevalència d'autisme s'ha augmentat exponencialment, pot ser també per una millora en el seu diagnòstic, s'ha de dir, però és una barbaritat des de l'any 2000 cada cop ens trobem amb un índex més alt d'aquesta patologia. És a dir, com amb aquest canvi d'hàbits, com amb aquest canvi que hem patit d'aquestes darreres generacions en el qual la nostra fisiologia no ha arribat a adaptar-se bé a aquests canvis, han sortit moltes patologies, moltes disfuncions tant a nivell físic, com hem vist amb l'autisme o retards maduratius, també a nivell cognitiu, com us ho trobem. Any rere any augmenta un 20% les persones que pateixen de depressió. Actualment a Espanya moren el doble de persones per suïcidi que per accidents de trànsit. No sabem si potser és la DGT que ho està fent molt bé, però si això segueix així, en 20 anys un de cada 3 persones tindrà diabetes. I aquest influeix bastant també. Vinga, primera vegada a la història que el moviment no és necessari. Per què? Perquè ara mateix, avui dia, tothom pot sobreviure desplaçant-se en cotxe, en moto, la feina no és una feina com era abans, de camp, sinó que és una feina més d'oficina, més d'estar tancats. Això què és? Això és l'ambient metabotòxic o obesogènic i el sistema de recompensa egoista
condicionen la tempesta perfecta per forçar el sedentarisme. Parlem d'un ambient metabotòxic o obesogènic, el qual vivim avui dia, en el qual cada cop que tu vas caminant per alguna banda trobes una botiga d'alimentació, un supermercat, un restaurant i per al nostre cervell ancestral que diu menja perquè no saps quan tornaràs a trobar menjar. Però què passa? Això és el nostre cervell ancestral, que encara no s'ha adaptat al nostre entorn. I cada cop que tu te trobes aliment, vols menjar, però no necessitem menjar tan sovint com mengem. Què passa? Que abans, quan tu tenies una necessitat, la manera de satisfer aquesta necessitat era en moviment. Quan tu tenies falta de menjar, havies de moure't per aconseguir aquest menjar. Quan tu tenies falta d'aigua, havies de moure't per trobar un riu, un bassal, per beure aigua. Quan trobaves un depredador, o havies de córrer, o havies de, depèn, la persona lluitar per sobreviure. Depèn del clima que tinguessis, havies de realitzar moviment per desplaçar-te a un lloc més fresc o més calent. Si trobaves un lloc amb violència, un grup amb violència, una tribu amb violència, havies de moure't per tal de fugir. Un dolor, una molèstia, no te feia parar per tots els perills que teníem al voltant, llavors t'havies de moure per sobreviure. Si tenies curiositat per veure alguna cosa, t'havies de desplaçar a veure això. Els jocs que feien no feien jocs de Fortnite, ni tablet, ni ordinador, eren de moviment, tots els jocs. I si tenies ganes de reproducció, encara te movies més. Llavors, què passa? Que el moviment sempre era la recompensa. I avui dia la recompensa natural ja no hi és, perquè no necessitem moure'ns per trobar tot això, sinó que si tu tens fam, tens la llarera a 5 metres, si tens set, tens l'ampolla al costat. Si tens por, avui dia, doncs, potser és una por o ansietat a coses que el 95% no passarà, però tu estàs estressat en el teu cap. Si tens fred, fiques a calefacció, si tens calor, fiquem aire condicionat, i si tinc curiositat, doncs consulto a Google i a veure què surt. Llavors, al canviar tan ràpid el nostre entorn, la nostra fisiologia, quedar-se d'aquesta manera ancestral, és el que ens provoca aquesta desregulació a nivell de la salut que tenim avui dia. Una mica més de por, però no tant. Al llarg de la desmusculació, la humanitat pateix un llaç, que és la desmusculació. Aquesta manca de moviment ens provoca que no tingui prou múscul, i ja veurem més endavant que el múscul no és només una eina per moure el cos, sinó que el múscul és un òrgan immunitari. Cada cop que tu fas una contracció muscular estàs alliberant un munt de substàncies antiinflamatòries importants pel nostre cos. Què passa? Que si no mous, no alliberes. I a més, si no mous, no faràs créixer múscul, sinó que el que faràs és només anar emmagatzemant aquesta energia que consumeixes, i aquesta energia emmagatzemada en forma de greix i greix inflamatori. Llavors, si ens fixem avui dia en tribus que queden caçadors-recol·lectores actuals, tenen una proporció muscular adequada, perquè segueixen els ritmes que portàvem abans. El múscul influeix en els sistemes tant endocrí, immunitari i nerviós central, com veurem més endavant, la relació de múscul, intestí i cervell. Les dades esgarrifoses que ens podem trobar avui dia és que la pèrdua d'un 10% de massa magra s'associa a un augment del 10% de risc de mortalitat. La pèrdua d'un 20% genera un 20% d'augment de risc, la pèrdua del 30% un augment al 50% de risc i un 40% de pèrdua de massa muscular augmenta ja un 100% el risc de mortalitat. Estar 2 setmanes enllitat per qualsevol malaltia, qualsevol accident, ja te fa perdre un 20% de massa muscular. Que si has sigut una persona activa, recuperar-ho també és ràpid. Però si has sigut una persona d'hàbits sedentaris, recuperar aquesta massa muscular t'acostarà molt. Per què s'ha perd massa muscular? El cos és intel·ligent, el que no fa servir ho perdrà, perquè és energia que li fa consumir. Llavors li envia al cervell informació de
he de perdre això que ara no necessito. Però per què més? Per el que parlaven del múscul com sistema, com òrgan endocrí. Quan estem malalts necessitem generar un ambient antiinflamatori i això ho agafa dels músculs, de totes les substàncies antiinflamatòries que té el múscul. Per això quan veiem una persona que ha estat enllitada molt de temps o que passa per alguna malaltia crònica, veiem aquesta desmusculació que té. Coneixent el múscul no només com a òrgan de moviment, de contracció, de moviment de la part articular del cos, sinó com a un òrgan immunitari. El múscul podríem dir que és la polipastilla. La contracció muscular fa que alliberis un munt de substàncies antiinflamatòries, d'immunoglobulines, que aquestes, cadascuna anirà com a diana a un òrgan, tant al teixit adipós, com a la reparació òssea, com a generar un ambient antiinflamatori alcalí a l'intestí, a reparació i regeneració d'esfetge, a la regeneració de la part de nefrones de ronyó. Tot això ho farà una bona contracció muscular, aquesta alliberació de substàncies antiinflamatòries. Per això que dèiem de persones que cuiden molt la seva alimentació, cuiden molt la seva gestió emocional i aparentment veiem que són primes, que són saludables, però què passa? Que l'individu sedentari no existeix l'individu sedentari sa. Per què? Perquè no té aquesta alliberació de substàncies antiinflamatòries que necessitem en el nostre dia a dia i és molt important. Ja deixant de banda el que implica tindre un múscul gran, sobretot aquí a Formentera ens estiu per fer una bona silueta, sinó per tindre un bon reservori, tindre un múscul gran ens aporta un bon reservori, per això quan patim alguna malaltia tenim un reservori de substàncies d'immunoglobulines que ens aporten aquesta desinflamació. Per això avui dia no ens ficarem a caçar o recol·lectar, que també ho podem fer, sinó que partirem de sortir de la nostra oficina i haurem de cercar aquest exercici físic, aquesta activitat física planificada per mantenir aquest ritme de recompensa coherent que ens farà tindre una bona salut. La importància de tindre aquest múscul, tindre moviment, va molt relacionat també amb l'intestí. L'intestí està molt connectat amb el cervell, està connectat físicament mitjançant els nervi vago i aquest nervi vago podríem dir que té molta influència en el que passa a l'intestí més que el que passa en el cervell. Aquest nervi és com una carretera de doble sentit. Què passa? Que si tu emocionalment no et trobes bé, tens una mala situació i no ho gestiones bé, això afectarà el teu intestí. Però aquesta via de dalt a baix és d'un 20%. En canvi, de baix a dalt, si el teu intestí no està bé, el teu cervell tindrà moltes més influències perquè aquesta carretera que puja és d'un 80%, d'un 20 que baixa a un 80%. És a dir, que una inflamació a l'intestí genera una inflamació en el cervell. Una inflamació intestinal genera una neuroinflamació i aquesta neuroinflamació genera tristesa i, com sabem, la tristesa prolongada en el temps genera depressió. El que també tenim abans d'aquesta tristesa són males decisions. Un intestí inflamat ens fa prendre males decisions. I males decisions poden ser males decisions laborals, poden ser males decisions familiars, però també són males decisions en el dia a dia. Tu tens potser 2 hores del migdia o acabes la feina de tarda i una mala decisió, si no has fet res de moviment en el dia, seria anar-te'n al sofà a consumir Netflix o consumir productes. Una bona decisió, si el teu intestí està ben desinflamat, seria sortir a fer moviment a l'aire lliure en grup. Què passa? Que en aquest intestí viu una sèrie de bacteris, una sèrie de microorganismes, que és el que parlem de la microbiota intestinal. La microbiota intestinal són 100 milions de microorganismes. 1,5 quilo és el que es troba a l'intestí de bacteris. A l'intestí tenim bacteris, tenim arquees, tenim fongs i tenim una certa quantitat també de virus que ens ajuden a viure. Quan aquesta població de microorganismes es troba el que es diu en disbiosi, en desregulació, és quan tenim mals hàbits i una mala salut.
I per tindre una eubiosis, una flora bacteriana bona, què hem de fer? Viure en dejú, menjar aliments, moure'ns, seguir moure'ns en dejú, seguir un bon cicle circadià, una bona relació de llum, una bona relació amb el sol, quan s'acaba el sol, evitar les pantalles i anar-nos a dormir. Tots aquests hàbits coherents que ja coneixem avui dia ens afecten a nivell intestinal i a nivell cerebral directament. Per què? Per aquesta flora bacteriana. Aquesta flora bacteriana que té un pes d'1,5 quilo, s'ha vist que quan tu vas en el bany, el que treus no són restes d'aliments. El 80% del que treus són microorganismes, són bacteris. Què passa? Que si tu tens una flora bacteriana irregular, la gent, doncs el bany no va tan bé o va menys. I per exemple, la Fenta, s'ha vist que la Fenta d'un nord-americà, un estadounidenc, pesa 78 grams diaris. En canvi, els d'una tribu de Tonga, d'Àfrica, que tenen aquests hàbits ancestrals per qual la nostra genètica està ben adaptada, aquests caen quasi un mig quilo al dia. Per què? Perquè tenen una bona flora bacteriana que actua molt bé en el seu intestí i tenen molt bons hàbits per tal de fer funcionar el seu sistema. Llavors això també, quan estem molt nerviosos, quan no tenim gaire moviment, quan no mengem gaire bé, doncs potser ens notem més retrets. Doncs una de les causes seria perquè no estem cuidant d'aquesta flora bacteriana. Aquesta flora bacteriana se pensa, i ja no se pensa sinó que s'està veient, que seria com qui ens dirigeix a nosaltres, no nosaltres incidim en ella. Perquè canviar aquesta flora bacteriana hem de canviar hàbits i se diu que aquesta necessita tindre canvis entre 3 setmanes i un mes. Fins que no fas aquests canvis, aquesta flora bacteriana no canvia i no envia un altre senyal diferent al cervell. Per això, quan tu comences a realitzar una acció, per exemple, aixecar-te cada matí a les 6 o les 7 del matí, sortir a córrer 30 minuts, una hora, fins que no ho facis durant 3 setmanes o un mes, t'acostarà molt. Per què? Perquè estàs fent un canvi de civilització de bacteris. Llavors, els bacteris que hi són no volen anar-se'n, perquè si no moriran. Per això estan enviant la senyal totalment, tota l'estona al cervell i dir anem a dormir una estona més, no te cansis, no, em fa una mica de mal de lo d'ahir, anem a estar tranquils. I ja quan ha passat aquestes 3 setmanes o un mes, que tothom ho coneix, diu és que ara ho necessito, és que ara necessito sortir a córrer, no? Clar, perquè ja has canviat la teva flora bacteriana, has aconseguit canviar hàbits, has aconseguit desinflamar aquest cervell i desinflamar aquest intestí. Per això l'importància de tindre un bon sistema intestinal mitjançant aquest canvi d'hàbits. Molt important, ja que estem en un club esportiu, club de futbol, aquí a l'ESD de Formentera, i penso que l'objectiu principal no és crear jugadors d'èlit, sinó formar persones. I la població que tenim més abundant aquí són infants, són nens. Què passa? Que aquests nens, les necessitats que tenen en aquesta etapa de creixement no són unes altres, ells no tenen necessitat de menjar vitamines, de menjar minerals, de menjar verdures, ells aquesta necessitat conscient no la tenen, però sí que tenen una altra necessitat conscient que per això de vegades tenen un comportament o un altre, que són les necessitats són ser vist, ser considerat i ser tingut en compte. Quan aquestes necessitats no s'acompleixen al seu dia a dia és quan adopten altres tipus de comportament per aconseguir-ho. Hi ha una frase que em sembla molt important també per tancar, de la psicoterapeuta Virginia Satir, que diu que crec que el millor regal que puc rebre d'algú és que em vegi, que m'escolti, que m'entengui i em toqui. El millor regal que puc donar és veure, escoltar, entendre i tocar una altra persona. Quan s'ha fet això, sento que s'ha establert contacte. Penso que ara que estem aquí, que ho podem veure, mitjançant una activitat física, mitjançant un esport, com el que tenim, que és el futbol, el bàsquet, esports de grup, esports socials,
que estan formats, que estan conduïts per persones, per entrenadors, per preparadors, és una molt bona manera que els infants en aquesta edat que programa molt la seva vida adulta doncs tinguin aquestes tres necessitats completes. Per finalitzar ficarem un vídeo, si mos deixa, que veurem el que és sentir-se vist i el que és sentir-se no vist. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. You see when you fall asleep, but never to touch and never to keep. 'Cause you loved it too much and you dive too deep. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. You let her go. You let her go. You let her go. Molt bé. Idò, fins aquí la presentació. Gràcies per venir. Gràcies a tu.